A continuació, a les golfes... Nena, toma ya. Pues una putivuelta, ¿no? El descuida que és un Pokémon, no? Obrir la bragueta o... Buen pollón. Vagón elèctric. Jo estava carregant el Satisfyer en aquell moment. ¿Alguna vez has probado el sexo por teléfono? ¿Alguna vez te has unido al club de las alturas? ¿Qué es el club de las alturas? ¿Follar en un octavo? Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Requesens i companyia. El físic és important per lligar? Ens fixem en l'aparença i allò que ens entra pels ulls abans que la resta? Un bon físic ens obre més portes i oportunitats? És per això que hem de cuidar-nos o per salut? Avui volem debatre en una taula golfa on precisament ens visiten dos joves de Tarragona que són els més guapos, Miss i Mister Tarragona. En una taula golfa on també parlarem de sexe, així que comencem. Les golfes, amb el patrocini del restaurant El Encuentro Asturiano i pizzeria a Boca Aperta 2.0. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a les golfes, on avui doncs muntem i acollim a la taula golfa número 40. Una vegada més amb el suport i amb el patrocini del restaurant El Encuentro Asturiano, que de fet enguany doncs, està d'aniversari, i d'altra banda, i per tant moltes felicitats, i d'altra banda també l'altre patrocinador, la pizzeria a Boca Aperta, que de fet recentment ha guanyat el títol de la millor pizza de Catalunya, quan ja tenia també el títol de la millor pizza d'Espanya. Per tant, contents i orgullosos de que els nostres patrocinadors doncs, també aconsegueixin aquestes fites, com les fites que han aconseguit els nostres convidats. Han doncs, assolit ser els més guapos d'aquest 2025 d'aquí de Tarragona. Saludem-los. Són d'una banda Miss RNB Tarragona 2025, la Nerea Ventura, molt bones. Hola, bon dia. I ens acompanya també Mister RNB Tarragona 2025, el Ricard Lorenzo, benvingut. Molt bona tarda, encantat d'estar aquí. I a l'altre costat de la taula, doncs, la nostra estimada Zafiro d'Or, molt bona nit. Hola, bona nit, rei de tots meus. I avui s'estrena amb nosaltres la psicòloga i sexòloga, la Mai Àries. Benvinguda. Bona tarda. Doncs bueno, abans que tot, si us sembla, i per fer una mica de context a moda de presentació, anem amb aquest vídeo dels nostres convidats i de seguida doncs us presenteu. Anem a veure. Tanto a mi compañera Nerea como a mí nos gustaría agradecer al alcalde Pere Granados por este recibimiento tan bonito en el Ayuntamiento de Salou y hacer un hueco en su apretada agenda. Y estamos muy agradecidos de poder estar aquí y a mí especialmente me hace mucha ilusión poder hacer el concurso en mi ciudad. Presenteu-vos, a veure, Nerea, comencem amb tu. Em dic Nerea Ventura Novillo, tinc 20 anys, soc de Salou. Ara mateix visc a Reus, però bueno, jo em considero de Salou perquè sempre he viscut allà. Estic estudiant educació primària a la Facultat de CESELADES i bueno, així com la meva personalitat, soc ballarina i bueno, concretament bailadora de flamenco i bueno, és així el meu tret personal. I tu, Ricard? Doncs em dic Ricard Lorenzo, represento Tarragona al concurs, tinc 25 anys, avui em trobo en territori comanxe, jo sóc de Reus de tota la vida. De Reus! L'altre diu, però ell és d'ell. Jo sí, ell és de Reus. Jo m'hi considero, però també estimo molt Tarragona. Vaig estudiar aquí la carrera. Soc graduat en química, tot i que a dia d'avui no m'hi dedico. Estic tirant endavant el meu projecte personal, que es diu Ser tu propio héroe, on m'agrada dir de manera una mica més filosòfica que ajudo a redescobrir a la gent a gaudir i a disfrutar de la vida. I, doncs, com ha dit la Nerea, com a tret personal, ella és ballarina. Jo, ballarí no, jo m'agrada escoltar la música i fer el que puc, però sí, també ballo balls llatins i també tinc, doncs, la filosofia i el fitness com a grans hobbies. Per tant, representant Tarragona, però no sent de Tarragona, Salou i Reus, És Tarragona província. Sí, és Tarragona província. Estem tots inclosos. Perquè no hi ha Miss i Mister ni de Salou ni Reus. No, o sigui, és la província. Molt bé. Doncs expliqueu-nos i anirem veient imatges de vosaltres. Per què us vau presentar i amb quin objectiu? Nerea, comencem amb tu. Bueno, o sigui, principalment va ser una mica de casualitat. Vaig conèixer quan es va fer el Míster i vaig conèixer els representants i li vaig agradar bastant i em van proposar aquesta proposta i jo vaig dir, doncs, és un àmbit que mai he tocat, o sigui, endavant. I així ha sigut.
Home, nena, però tu quan et miraves al mirall ja ho sabies, no? Home, però anem a veure, he vist les fotografies. Oh, quina meravella, ets una bellesa, nena, ets una bellesa. Jo era així com tu, de joveneta, també ho era jo, Que jo vaig ser Miss del meu poble, Quin és el teu poble? No ho diré perquè d'allà m'ho moltíssim. Clar, una enveja que em tenen allà en el meu poble no ho puc dir, no. La veritat és que en el meu cas va ser una mica similar, però de molta més casualitat o causalitat, com ho vulguem dir, no? Jo vaig conèixer el concurs realment recolzant a la Nerea sense conèixer-la, perquè un amic de la seva mare em va dir mira, escolta, vota-la per a Mr... Perdona, Ricard, però és que estaven sortint unes fotografies que jo ni m'hi he fixat, perdó, Vull dir, perdó. He de dir en la meva defensa que amb aquestes fotografies estaven en volum, perdoneu-me. No. Pensava que anaves a dir que estaven retocades. No. No li cal. És una llàstima que no te diguis ja la química, perquè jo l'estic sintiendo mucho contigo, Ho estic notant. I la Mai també, que ella no ho diu, però també. Bueno, jo pensava que al final la química no està tan lluny d'un concurs de bellesa o de la sexualitat, no? En realitat. No, i tant, al final és tot, digue-li química, digue-li complicitat, no? Però sí que és cert que hi ha certes connexions interpersonals que sempre, doncs, es noten. I llavors com et va arribar a tu la proposta? Doncs això, vaig recolzar la Nerea sense conèixer-la, va ser de rebot, i al cap del mes i mig, van contactar amb mi els representants del concurs, de si volia ser realment Mr. Tarragona. I vaig dir, mira, escolta'm, una experiència vital nova, he de dir, nova del tot no, tinc un gran bagatge en concursos de bellesa, vaig guanyar el mini Mr. Camping La Llosa, aquest càmping anava jo, amb 3 anyets, així que ja vull de recorrido. No, que va, és una experiència nova però amb moltíssimes ganes i la veritat que molt il·lusionat. A la temporada anterior teníem com a col·laborador a Mr. Tarragona, el Xavi Flor, que també, per cert, que ell el va despullar aquí en directe. Ella es va voler despullar per mi. Ara s'ha moderat. Ella, clar, jo avui no t'ho demanaré perquè jo ja sóc una senyora elegant i no ho puc tornar a fer, perquè després no em podia concentrar durant l'entrevista. Escolta'm, que tot són experiències, Jo he vingut aquí a viure-ho tot. No em donis falses esperances, Ricard, no em donis que jo m'emociono molt ràpid i soc d'enamorar-me fàcil, Cuidado. M'agrada seduir, Veus, mira, ja m'estan entrant fogots. El Xavi ens explicava també que havien contactat amb ell, o sigui, no són els participants els que es presenten al certamen entre uns altres i els d'això, sinó que us truquen ells, us contacten, no? Si no m'equivoco, hi ha un mix, hi ha una mica de tot, hi ha províncies que sí que fan el seu propi certamen, un concurs previ, en el cas de Tarragona, i crec que arreu de Catalunya no és així, tot i que no n'estic segur, en el cas de Tarragona, doncs... A Tarragona sí que hi havia un concurs, però crec que es va deixar de fer, però sí que hi havia. De normal és això, o sigui, per a cada província es fa un concurs previ i després doncs, la representant és la representant de la província. Què suposa per vosaltres doncs, tindre aquest paper, aquest repte i oportunitat? Bueno, doncs a mi ha sigut un repte bastant innovador per a mi, però ha sigut molt bonic, o sigui, tota l'experiència, perquè el que més m'ha agradat ha sigut que el concurs no només se centra en la bellesa, se centra molt en la bellesa interior, i crec que és un terme que en aquests concursos no es dona visibilitat, i això m'ha agradat moltíssim, que ho facin. Que bonic, és molt bonic això que dius, perquè i més avui en dia en la nostra societat on tot és molt superficial i només ens fixem en el físic, està molt bé que un concurs també vegi la bellesa interior de les persones. Però fa bé de dir-lo perquè jo crec que hi ha molt prejudici amb aquest tipus de certàmens i molta gent que sense saber de què va la cosa ja diuen això s'haurien d'eliminar avui dia, no? de la societat, aquest tipus de concursos. I fas molt bé de dir que també es valora un altre tipus de bellesa i no només l'estètica, oi? Sí, i a part d'això, o sigui, no et demanen cap estereotip. L'estereotip te l'agafes tu a la teva ment per tot el que veus des de sempre, però no et demanen ni que t'aprimis, ni que... no, o que siguis realment com tu ets. I per això m'ha agradat molt. Tu, Ricard? Doncs realment m'ho plantejo amb moltíssima il·lusió, zero expectatives, perquè al final doncs això m'ho vaig trobar superagraït i amb el que dic, amb moltíssima il·lusió, però jo ja tinc una vida plena de per si, a mi m'encanta el meu dia a dia, des de que m'aixeco fins que me'n vaig a dormir, això ja ho tinc de guanyat i doncs, de més a més,
participar al concurs. També s'ha de dir que amb molta il·lusió, però sóc un tio competitiu, no? Doncs ja que hi som, doncs a guanyar. Quins són els valors que, ara que ho comentàveu, que creieu que han tret de vosaltres, més enllà del físic, perquè és evident que el físic doncs també el tenen en compte, no? Perquè jo, per exemple, en tots els candidats no he vist cap persona grassoneta. No, sí, per exemple, és el que he dit, sobretot, se centra molt en l'interior de la persona i com tu ets. Per exemple, hi ha diferents proves i hem de fer un vídeo amb una col·laboració, es diu un projecte social, i jo ho vaig fer amb Down Tarragona, i el meu objectiu era que els nens, les persones que estan al centre, tinguin com una via d'escape en l'àmbit del ball. O sigui, la meva contribució va ser que el ball sigui una via d'escape per a ells. I, érem 52 candidates i cadascuna va fer un projecte social molt, molt interessant i molt bonic, i cal recalcar que jo vaig quedar de les 5 primeres. I em va fer molta il·lusió perquè ha sigut un projecte que m'ha marcat moltíssim. Doncs jo considero que tinc bastant un equilibri. Potser no sóc el més guapo, però almenys la meva parella, la meva mare i la meva àvia diuen que no estic malament. Potser no sóc el més fort, però m'agrada cuidar la meva salut i el meu cos. Soc curiós a l'hora de vestir. I tot això ho representa des de l'essència, en el que jo em considero que sóc un tio molt disfrutant, no? I que ho gaudeixo tot moltíssim. La meva vida, com us he dit abans, m'encanta. Jo crec que transmeto això i jo crec que és el factor diferencial que puc arribar a tenir jo com per participar al concurs. Avui, aprofitant la vostra visita, la vostra presència, doncs estem fent aquest debat, no?, de com el físic pot condicionar, obrir oportunitats. Vosaltres ho heu notat així? Si em permets aquesta pregunta començaré jo, perquè sí que tinc un bagatge vital una mica així disruptiu en aquest aspecte. Jo de petit vaig ser un nen molt obès, no? Fins que vora l'adolescència el meu germà, que a dia d'avui també es dedica al món del fitness i les preparacions esportives, va dir: Ricard, això ho hem de canviar, escolta'm, vine, t'ajudo, i físicament em va transformar. Però és que el que no m'esperava jo és que em transformés la vida. Al final sí que està molt bonic vendre que el físic no és el més important, i òbviament no ho és, però sí que és un primer cop d'impacte a nivell extern, i a nivell intern el sentir-te a gust amb tu mateix, l'estar a gust físicament, et dona una autoestima, una autoconfiança com per realment poder enfrontar la vida empoderat. Jo sóc una altra persona. Una entrevista a la ràdio, abans, impossible. Em feia moltíssima vergonya. I ara estic aquí exposat a tot, amb moltíssimes ganes de gaudir l'experiència. I això, en part, a més del desenvolupament personal, m'ha donat el canvi físic. I tu, Nerea? Jo més o menys és el que ha dit ell. A mi em va passar una mica la mateixa experiència, que des de petita era grassoneta i lo típic de que els nens són molt dolents. I sí que és veritat que ho he passat malament perquè a l'àmbit del ball això és molt difícil, el tema físic, i el que no volia és que quan entrés a aquest concurs un altre cop em passés aquesta sensació. I ha sigut tot el contrari. Ha estat un àmbit que m'ha ajudat bastant, i veure també el companyerisme i que totes ens veiem cada dia boniques i coses així, doncs m'ha agradat molt. Per tant, segons la vostra experiència, el físic és important perquè us ha canviat la vida i perquè si seguéssiu grassonets potser no seríeu Miss i Míster, tot i tenint els mateixos valors. Jo crec que no. Sí, jo crec que l'essència en si no canvia, però canvia l'exposició teva cap al món. Sí. Deies abans que també ets coach i que fas alguns tips, no, a xarxes socials. Anem a veure un d'ells per poder-nos posar en situació. Durante más tiempo del que me gustaría admitir, el único motivo por el que seguía yendo al gimnasio era conservar ese estatus social que me daba el tener un físico determinado.
hasta que llegó el punto en el que me dije a mí mismo, ostras Ricard, de verdad estás tan vacío que lo único que tienes para ofrecer es un físico mínimamente musculado. Y realmente el dilema estaba en mí, porque lo que proyectaba a los demás era solo eso, esa faceta de gym bro. En cambio, cuando me movía en entornos en los que el físico tenía poco que ver, me empezaba a sentir pequeñito, hasta que decidí desarrollarme, identificar mis valores, ser coherente a ellos y aplicar hábitos y rutinas que me hiciesen sentir bien a mí mismo. Y fue a partir de ahí cuando empecé a tener esa retroalimentación tan positiva que obviamente seguí yendo al gimnasio, pero por un motivo totalmente diferente, porque me encantaba, porque cuidaba mi salud. Pero fue ese trabajo en mí mismo el que hice, el que me capacitó para tener ese estatus que antes ansiaba con el gimnasio en todas las facetas de mi vida. Y ahora me va pesando poco a poco más y más. Volvemos a inspirar i soltaremos el aire poc a poc. Un canvi, un benestar en tu mateix que doncs ara vols transmetre als altres, no? Exacte. O sigui, al final, quan realment adquireixes uns coneixements, unes habilitats i tens aquesta confiança doncs, per dir jo sóc això, jo sé com es pot fer, és impossible no voler-ho compartir amb els altres. Jo tinc la necessitat de saber que la persona que passi per la meva vida marxi una miqueta millor del que era abans. Mai, cada vegada veiem més, no? Com els joves tenen aquesta preocupació, aquesta obsessió pel físic, sobretot influïts pels influencers, les xarxes socials, a l'aconseguir els reptes, els propòsits, no? I a vegades això crea certes frustracions. Sí, bueno, jo crec que ara perquè hi ha més les xarxes socials i més exposició, diguéssim, però que els hi pot arribar a crear aquesta frustració, però no crec que fos tan diferent abans. A la nostra època, jo que sóc una mica més grandeta i no hi havia Instagram i aquestes xarxes socials aleshores, però també miràvem les revistes, hi havia uns altres canals pels que també ens comparàvem amb les altres persones, amb les altres noies, i bueno, al final la societat, sigui d'una manera o d'una altra, te fa això, no? Vols comparar-te amb l'altre, vols estar igual de prima que l'altre, hi ha estereotips, i bueno, és el que porta, no? Al final, que ens frustrem, que volem arribar allà on no podem arribar, potser, o que volem aprimar-nos, o que volem ser com aquella altra persona. Però al final has d'acceptar-te tal com ets, cuidar-te, això sí. Però sí que és veritat que, clar, potser ara tenim molts més referents, o potser abans teníem només les revistes a l'abast, però clar, avui en dia agafes el mòbil i tens tantes coses on fixar-te i amb qui reflexar-te i emmirallar-te. Pa lo bueno i pa lo malo, claro. Sí, que hi ha més vies, hi ha més canals, sí, és veritat. I que sàpiga que el físic o l'estètica és important fins a cert punt. I que no es deixi, que sigui crítica sempre amb el que veu a les xarxes, que no s'ho cregui, que mastegui una mica tot el que veu i que no s'ho cregui tot. Ella sap que n'hi ha filtres, sap quina és la realitat i al final es tracta d'això, de no creure tot el que veus. I que al final les xarxes socials mostren la part bona, no?, de tot. Exacte. Ningú penja... Clar, tu te fas 10 fotos, per exemple, això ho fem tots, no? Tu no penjaràs la que surt no, tenir en compte això, el que tu has dit dels filtres i sobretot de que els cossos que a vegades veiem no són reals, perquè és molt fàcil ara editar una foto. El problema és aquell nen, aquella nena, aquell nen que veu aquella foto i la considera com a veritat i vol arribar a aquell prototip que no és real. S'ha de mirar una mica en perspectiva i tenir també una mica control de les expectatives. Vull dir, és com si jo ara em poso i dic, no, és que vull ser futbolista professional, perquè a mi m'encanta el futbol. Doncs no, mira, escolta'm, el puesto de Leo Messi està ocupat. I és absurd, amb 25 anys, mirar i dir, seré futbolista professional? Impossible, si tinc 2 peus esquerres. Però realment estic mirant una carència de no seré jugador de futbol mai a la vida, quan tinc moltíssimes altres habilitats, com puc ser un coach de puta mare amb unes habilitats espectaculars, però pel simple fet d'estar-me fixant en que no estic sent jugador de futbol, estic perdent la meva vida. I crea una frustració, no? Al final voler ser els de més en lloc de buscar el que tu pots ser. Exacte. És que has de veure quines són les teves pròpies limitacions, no? I tenir unes expectatives sempre realistes. I realment quan les coneixes és quan millores aquestes limitacions. Perquè
mentre no les coneguis, allí seguiran. I fixar-te realment amb els teus talents, no amb el que tens i no amb el que desitjaries de tenir, no? Perquè ho té l'altre. Havies experimentat un canvi físic, anem a veure. Ves-nos explicant, quant de temps has trigat en assolir el teu repte? I com ho has fet? Perquè, ojo, quin canvi, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Moltíssimes gràcies. Jo he vist safarejos amb taules per rentar no tan potents com aquesta, t'ho he de dir. Moltíssimes gràcies. No, res, doncs mira, jo som família d'alimentar-nos bé, de manera sana, però doncs amb quantitats tirant a importants, no? Jo m'he criat dinant amb la meva àvia, com molts nois de la meva edat, i doncs des dels 3-4 anys fins als 15 vaig patir una obesitat important, o sigui, catalogada pel metge, no? I controls mensuals, sense cap mena d'èxit. A la vista estava. Doncs fins que, com us he dit abans, als 15, el meu germà, i he agraït eternament, la veritat, ell va ser, és, i a dia d'avui també, el principal impulsor de que jo vulgui millorar dia a dia, en tots els meus àmbits, em va dir, Ricard, això s'ha de canviar. Ja no per físic, que també, perquè entres en una etapa en l'adolescència on vols començar a agradar a les noies, veus que ni et miren, comencen a sortir tots de festa, i jo sempre he caigut molt bé, però bueno, és que ets tu mateix el que no s'atreveix a sortir. Perquè clar, és que no trobaré res que em vagi bé com per poder sortir a prendre un gelat amb els amics, o precisament em fa vergonya que em vegin menjar un gelat perquè estic gros, no? Doncs de dir, això s'ha de canviar, i és un fet. I ja també, doncs per salut, em vaig ficar en les mans del meu germà. Quina diferència de teniu? 5 anys i mig. Ell és el gran. Perquè anava a dir, menjaríeu igual amb l'avi els dos, no? No, sí, i ell ha patit la mateixa transformació que jo. Vale. Sí, precisament per això, ell ho veia amb 5 anys vista i va dir, jo l'he de parar abans. Ell ho va fer més tard i a mi em va saber frenar abans. I doncs això, em vaig aprimar 30 quilos, cosa de mesos, no va arribar a l'any, però perquè quan estàs molt malament és fàcil, al fer-ho millor, doncs de tenir un canvi físic molt gran. Llavors, a partir d'allí, a partir de lesions i demés, vaig haver de deixar el meu esport, que era el bàsquet, i vaig descobrir el gimnàs, el fitness. He dit, vinga, va, hosti, que això d'aixecar ferro m'agrada. Em vaig començar a muscular una miqueta, a posar-me fort, estava guai, i per circumstàncies X em vaig tornar a engreixar, i va ser quan realment vaig fer el canvi de clic, això que explicava abans, no? De dir, em fixava tant en el físic, en només aparentar aquesta seguretat, però seguia sent el nen gros que era de petit, i va ser quan vaig dir, prou, treballo també en lloc de cap a fora, cap endins, i va ser a partir d'aquí quan el canvi físic, i tal com estic a dia d'avui, no? Va ser una conseqüència del canvi, no la causa. La veritat que era en un moment vital i físic, per mi espectacular. I quina alimentació teniu? És a dir, ara per tindre un físic i mantenir-lo, us heu de privar, com s'acostuma a dir, arroz i pollo, o us podeu donar capritxos, o com entreneu? Quina és la vostra pauta? A veure. Bueno, jo, per exemple, sempre m'ha agradat menjar sa, però sí que és veritat doncs, que m'agrada. Per mi mateix és el que he dit abans, que ets tu, els estereotips te'ls poses tu. Doncs em volia aprimar una mica més per al certamen. Llavors vaig fer una dieta molt estricta, que ho vaig passar molt malament, i només podia menjar pollo, meló... I arròs, no? No, arròs no, perquè era diürètica o alguna així. I no podia res de carbohidrats. Pollo, melón i verdures i ja està. Així durant un mes i sí que ho vaig passar bastant malament, però ara ja menjo una mica de tot. A mi, si em permeteu aplicar una mica el coaching aquí, s'ha de saber diferenciar molt bé el que és saludable, el que és assolir un objectiu. Vull dir, tu, per tenir una vida saludable, per estar sa tant físicament com de forma interna, tu no t'has de privar de res.
Vull dir, si a tu t'apeteix un gelat, te'l menges i pum, s'ha acabat. Vull dir, hasta aquí. Què passa? Que quan tens un objectiu, la cosa canvia. L'esportista d'elit, es diu que l'esport d'elit mai és saludable a nivell psicològic, doncs perquè t'has de privar de tot aquest tipus de coses. Sobretot quan has de fer una dieta restrictiva. Però què? Tens un objectiu. El vols assolir? Sí. Vols pagar les conseqüències? Sí, també. Doncs endavant. No, revisem, si vols arribar. Però una cosa que tinc claríssima és, jo a dia d'avui sí, em restringeixo una miqueta més, perquè vull arribar al concurs com un pinzell, s'ha de dir, doncs em restringeixo. I després ja, una vida, no? No, a la meva vida habitual. Vull dir, jo sóc feliç menjant el que menjo, tinc una família de fruiters, llavors fruita i verdura fantàstica, aliments de qualitat i poca cosa més. Si a vegades és pensar, vull mantindre'm o vull menjar i disfrutar, no? Vosaltres com ho veieu? Al final no és tant el que menges o deixes de menjar, que et prohibeixes o que et permeteixes, sinó quina relació tens amb aquell menjar. La relació que estableixes amb el menjar. No? Sí, o sigui, que sigui jo la que em mengi el dònut i no el dònut el que m'està cridant a mi al supermercat. O sigui, quan tens una relació com de dependència, no deixa de ser una addicció al final, no? I això és el que s'ha de controlar, diguéssim. Però no parlaria tant ni d'un extrem de menjar tot el que vols, ni tampoc de reprimir-te, perquè al final la repressió te sortirà per algun lloc. És el mateix que em passa a mi amb els homes. El mateix que em passa a mi amb els homes. Sí, sempre com un terme mig, no? De trobar un equilibri, diguéssim. Com amb tot a la vida. Sí, mira, en la moderació està la virtut, que diuen, no? Bueno, però agafant la referència dels homes, és exactament el mateix, de dir, tu t'encanten els homes i dius, vai perquè m'apeteix i ho gaudeixo, fantàstic. Vas per necessitat d'agradar, revisa. És des d'on fas les coses. És per plaer o necessitat, Zafiro? És necessitat, però és necessitat. A aquestes alçades de la vida és necessitat, ja no. I un bon físic obre portes. Vosaltres, per exemple, ho heu notat darrerament. Per exemple, a vegades passa, no?, que en un lloc de treball potser una persona amb piercings, amb el cabell tintat, amb tatuatges, potser que tingui més valors i més aptituds que una altra persona que estigui amb un físic més quotidià i escollin aquesta persona de cara al públic. Jo crec que ara menys, crec. Però sí que és veritat que es valora moltíssim el físic i no tant el físic com a tal, sinó els tatuatges, el que tu has dit, els piercings... Els prejudicis socials que hi ha, no? Sí, els prejudicis socials, perquè és una construcció social que s'ha fet i bueno, realment és això. Sí, jo penso que dir que no és absurd. Al final et dona certa presència. Si no, aniries a una entrevista de treball en xandall i oi que no hi vas, que hi vas ben vestidet. Ojo, que si és per un gimnàs estaria bé. Bueno, sí, depèn del context. Depèn de la situació. Per una oficina no, però... Exacte. Però sí que és cert, doncs, que dir que un bon físic no t'obre portes, tant a nivell laboral com personal, és absurd. I per lligar, es lliga més o què? En quin estat si es pot saber que esteu vosaltres? A veure... No sé. Ella no sap en quin estat està, no ho té clar, no ho té clar. La Nerea no sabe, no contesta. Jo sí, jo estic en parella. La veritat que molt, molt content. Quan porteu? Molt poquet. Per això estic tan content, no? No. És a dir, abans o després de ser míster? Abans. Bé, vam començar a sortir, la coneixia d'abans, però vam començar a sortir just quan em van trucar pel míster. I com ho va viure la teva parella, això? Perquè, clar, hay mucha tóxica suelta por ahí, ¿verdad? Claro, seguro que no... Li va semblar bé o com ho està visquent? No, sí, sobretot perquè veu que jo m'ho prenc d'una manera molt, molt filosòfica, de dir, vaig a viure l'experiència, vaig a passar-m'ho bé. Si ella vegés que m'obsessiono, que canvio d'alguna manera, doncs, ostres, potser sí que hi haurien senyals d'alerta, o com es diu avui en dia, red flag, no sé si es diu així. Ara tot és en anglès, fill meu. Sí. Jo també sóc una mica boomer pel vocabulari. Ara tindrem vocabulari de seguida, que la Zafiro s'ha posat al dia i ens portarà... Bueno. No, però en aquest sentit, fantàstic, em recolza moltíssim. Tant ella com la meva família. I li deu agradar presumir d'estar amb un míster, no? També. I has notat que des que tens exposició a xarxes socials, tant com a coach, com a model, com a míster, doncs t'agreguen més noies o més gent t'envia alguna sol·licitud o... Bueno, des que t'exposes més, doncs òbviament tens més audiència, llavors algun missatge més doncs arribarà,
Sobretot ho vaig notar a l'hora de començar a ballar, tu. Ah. És algo més, de fet, a la meva parella la vaig conèixer ballant. Però sí que és veritat, doncs, això, a partir del certamen, com hem hagut de cada dia doncs, publicar doncs, històries, publicacions, col·laboracions que hem anat fent, doncs, les visualitzacions doncs, s'han disparat bastant. Però no hi pretendientes o pretendientes, no? Nosaltres te busquem algú, Si vols fer una crida, no ho té clar. tens el micro obert. No ho tinc clar. No ho té clar. Si que a vegades no fa falta. Algú no té per què buscar l'amor, que l'amor no ho és tot, no? Bueno, jo ja sé què és l'amor. Ja no fa falta més. Això en l'anterior programa ho comentàvem, que cada vegada costa més trobar gent una mica decente. Bueno, jo he estat 4 anys amb una persona, o sigui, vaig començar joveneta, als 16, i, bueno, per circumstàncies doncs s'ha deixat, però que ara estic molt bé com estic. La veritat que no vull... Que solteres està molt bé, carinyo. Sí, no vull apuntar. Jo també. Aprofita. Doncs anem a veure la Nerea ballant, va. Com va sorgint el teu cas, mentre seguim veient les imatges, que te cantessis pel flamenco en concret? O no sé si hi ha alguna família que et va influir o vas... Sí. Bueno, la meva mare és la directora de l'escola de dansa on ballo i, bueno, ho hem amat des de petita, des de que estava a la panxa. Tot i que també d'altres estils estem veient, no? Sí, bueno, sí, és això, el flamenc, des de que vaig néixer, doncs la meva mare té una companyia, té una escola de dansa, llavors m'he criat sempre al ball. I ella és professional a l'àmbit del flamenc. Però sí que és veritat, com és una escola de dansa, doncs m'ha agradat tocar diferents estils. També, per exemple, vaig fer ballet, perquè ballet és l'estructura de qualsevol ball. Llavors, a partir d'aquí doncs, vaig descobrir el hip-hop, bueno, les danses urbanes, i també em va tirar bastant bé perquè em van agafar una companyia així molt forta a Barcelona, vaig anar a diferents concursos, però realment el que tinc a la sang és el flamenc. I ho fas com a afició o t'agradaria dedicar-te? Perquè fas de professora, no?, de ball flamenc, però estàs estudiant educació infantil. No sé si amb tot plegat et vols quedar amb una cosa, amb una altra, o seguir explorant la carrera com a model, també? Bueno, jo ho tinc com a hobby, o sigui, el ball en general, però sí que és veritat que m'agradaria seguir les rames de la meva mare i dedicar-me al ball en general, no solament al flamenc. I pel que fa a la carrera, doncs m'agradaria acabar-la, que em queda 2 anys, i si es pot compaginar, doncs endavant. Doncs mira quina curiositat, que tenim Miss i Míster i que tenen en comú doncs això del ball. Bueno, la Nerea balla, jo faig el que puc quan sona la música. Anem a veure el Ricard. No, balla molt bé també. Yo antes era una persona introvertida y vergonzosa y perdía un montón de oportunidades por miedo. Esto ocurrió hasta que el baile entró en mi vida. Me hizo ganar seguridad en mí mismo hasta el punto de que ahora me lo paso genial bailando y conociendo gente maravillosa. Soy Ricardo Lorenzo, coach y fundador de Sé tu propio héroe, y he creado el evento Báilale a la vida. Sí que balles, carinyo. Sí que balles. El que veig que heu fet feina, buscant. Mira, ya llegué, ya estoy aquí. Salsita. Aquí estic fent de noia, veus? Per què de noia? Poden ballar 2 nois, no? També. O sigui, perdó, el rol és leader-follower. Sí, sí. O sigui, de manera més comú se li diu fer de noia o de noia, però sí, és leader-follower, aquí cadascú. El que porta l'altre, no? El que un porta l'altre. Sí, exacte. Mira, mira, toma! Twerking! Toma! Vaig guanyar el concurs. En sèrio? Sí, sí. Hi havia un concurs de twerking. Escolta, podríem fer una demostració de ball, no? Zafiro vol ballar vostè, Home, jo vull que m'ensenyi això del twerking. Vinga, va. Escolta'm, vinga, va, som-hi. Home, jo no vaig ser aquí sense que me venegues el culo, carinyo. Us deixo espatllar allà. Jo ho vull veure. Mira, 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 mira. Un primer plano, nene, un primer plano aquí. Dale, dale. Quina meravella. Però una mica de batxateta, va.
Vale, un baixador, vinga, va. Ai, jo fa molts anys que no m'ha preguntat amb un home, Cuidado. Aquí no está guía, Si no te fa algú, no mola, Ay, bueno, sí dicen todos. ¿Qué ha dicho? Si no te algo. Ay, lo noto, Uy, qué móvil más gordo. Uy. Ay, vuelta en todo, vuelta. Bien conoces mis errores, el egoísmo de ser dueño de tu vida. Ay, por favor, quina fantasía. Algo que eso muy bien ya lo sabías. Sácame el duende. Toma. Nena, toma ya. Toma, ara jo ja entenc perquè aquestes dues persones, aquests dos bellezones són místers, Ara ho entenc jo. Aquesta és l'essència que tu parlaves, Carina. L'essència és això. Això és la bellesa, que sí? Doncs abans ho dèiem, el certamen de Miss ja es va celebrar, el de Mister Caldràs. Per tant, Nerea, explica'ns una mica com va anar en el teu cas el certamen. Anirem veient imatges teves en la teva participació. Com va ser l'experiència, en quina posició vas quedar i què t'ha quedat de tot plegat? Explica'ns. Bueno, doncs, primerament, l'experiència com a tal ha sigut brutal. Aquest va ser el primer dia, que va ser l'entrega de bandes. Aquest és el meu vídeo d'introducció. Per Indrets de Tarragona. Sí. Havies fet alguna cosa semblant anteriorment? No, mai. Bueno, lo típic de fotos, havia modelat per algunes marques així de botigues, però no mai. El certamen va ser durant tota una setmana, no? Sí. D'esdeveniments, de visites... Exacte. Ves-nos dient. Bueno, doncs és això, o sigui, les visites jo... És que eren a Salou, que és el meu poble, llavors era com l'anfitriona, tot el món em deia l'anfitriona. I mira, aquest vídeo va ser quan vaig quedar de les 5 primeres en el vídeo del proyecto social, y aquí ho explico. No me pensé dos veces en hacerlo con esta asociación, introducir el baile en su vida. Yo les he ayudado a ellas, pero ellas me han ayudado tanto a mí porque encima son personas que sin querer te motivan. I bueno, aquí va ser quan vaig passar al top 12 de 52 i vam poder modelar amb un vestit que ens van deixar ells. Els vestits els assignen, els escolliu? Com va? Bueno... Perquè igual a una altra companya li toca un vestit més xulo. Per exemple, aquest, que és per passar al top 24, m'ho vaig fer jo. Però si no passes al top 24 no desfiles amb el teu vestit després de tot l'esforç. Llavors jo estava així per passar ni que sigui al top 24. Aquests dos desfiles doncs, agafen a la meitat, de 52 van passar a 24, i si tu passes, doncs, tu portes el vestit blanc, que va ser el que jo em vaig fer, i després, un cop passes al top 24, hi ha el top 12, que va ser quan vaig passar i vaig portar el vestit aquell rosa, que sí que ens ho van deixar. I un cop passes al top 12, ja passes al top 6, que ja no vaig passar, però la setmana passada van donar les posicions i vaig quedar top 10 de 52. Estic molt orgullosa per això. M'he involucrat més en el projecte social, en els projectes, i hi ha hagut molta preparació al darrere, que això no es parla, però ha sigut molt cansat compaginar el ball, la universitat, tota la preparació. Jo, gràcies de que vinc d'una rama, doncs que ja he de compaginar la meva vida, però sí que ha sigut molt cansat. Llavors no podia anar a Barcelona per a que m'ajudessin doncs, a desfilar això. Llavors, és el que us deia abans, que m'ha agradat moltíssim el companyerisme que hi ha hagut, perquè vaig arribar el dilluns i jo, és que no sé desfilar, no sé què, i entre totes doncs, em van ajudar. Carinyo, la gràcia que tu tenies allà en el vídeo desfilant la tens, I això segurament el flamenc i la dansa sí, bueno, és això, o sigui, vaig agradar molt al públic perquè tinc escenografia de la dansa. I a part també ho van fer al TAS, que és el Teatre de Salou, que ho tinc molt mamadíssim. Llavors em
estava molt tranquil·la. Jugaves a casa, no? Sí. Doncs en el meu cas, el que em resulta més complicat és treure'm la rigidesa. Sobretot pel tema de, doncs, potser del gimnàs, no ho sé, però tendeixo molt a ser escrupolosament correcte, recte, allò que de vegades sembla que t'hagin ficat un pal. El que he de fer és aprendre'm a relaxar. Però per la resta, o sigui, òbviament, això és un ambient molt distès. Dista molt de lo que pot ser un concurs, llavors també has de saber modular una mica la teva postura, la teva manera de parlar. No és el mateix, acabo de dir que m'han ficat un pal, no? Pues això, segons quin context no ho podries utilitzar perquè no queda bé. Aquí sí, ho pots dir, aquí ho pots dir, ho pots fer i tot. Ho podries fer i tot. El concurs millor que no. No, clar, doncs per això, no? Un altre tema recent, l'apagón elèctric, Zafiro. Com li va afectar a vostè? Aquest apagón que ens va demostrar molt a tots lo vulnerables que som. No sé si vostè tenia algun aparell que no estava carregat i el va trobar a faltar. Home, jo estava carregant el Satisfyer en aquell moment. I me'l van deixar mitges, Això et passa perquè no el tens de piles. Que ja de piles? Els antics. Veus? Et toca anar renovant, però si encara utilitzem els de pila. Jo necessito una sexòloga a prop meu, carinyo, que jo tinc moltes preguntes. Escolta, doncs de vegades, mira, els transistors o les ràdios aquelles antigues no podem estar enxufats. Ai, que susto, m'estàs dient que ho substituís la ràdio pel Satisfyer? No, vull dir, era un altre exemple. Ai. Ara que dèieu això de piles o de càrrega, quina perillositat tenen aquests aparells? El Satisfyer? Perquè, per exemple, hi ha mòbils que exploten. Imagina com que els fent servir m'explota el Satisfyer en aquell moment. No, que no. Digue-m'ho mai que jo estigui tranquil·la aquesta nit. No ho sé, amb els mòbils i els patinets sí que ho havia sentit. Clar, esclaten, no? No hi ha hagut cap cas. Però amb el Satisfyer, no ho sé, haurien de tornar a mirar estadístiques o algunes... S'ha quedat amoïnada. Home, jo aquesta nit no estaré igual, estaré patint. Això sí que seria un clímax explosiu. No sé, igual és... Mira, el Ricard s'hem avançat, ho anava a dir, igual seria l'èxtasi del segle. Sí. Una explosió allà tremenda. Com li va agafar aquesta apagada? A veure, doncs, clar, jo abans de venir a aquest programa jo no en tenia de mòbil. I el senyor Requesets em va fer treure... Bueno, sí que tenia mòbil, però d'aquells antics... Va obrir xarxes i... Vaig començar a obrir-me xarxes... I aplicacions... I el principal problema que jo vaig tenir de l'apagada no era no tenir llum per fer el fricandó. Era perquè no podia connectar-me al Tinder. Vull dir, fixeu-vos com som de dependents de les xarxes socials, Ara, m'ho vaig passar molt bé, Vaig allà amb les amigues, prenent cafè, criticant a la porta del carrer. Home, aquí hi ha tarragonadors que tinguin, vam posar una caseta. Vam tornar als orígens, tothom a fer coses d'antanyo, no? Com a la pandèmia. Sí, la gent va començar a parlar entre ells, s'interrelacionaven. Sorties al carrer i tot de nens jugant al fet i amagar, que pots comptar quan havien jugat mai. Clar, mai a la vida. Va ser una experiència bonica, Va ser una experiència. Ara, jo ja demano no viure més fets històrics, que ja en portem masses, Vull dir, que si la pandèmia, que ara se muere el papa. I a veure, per favor, jo no estic preparada per tants ensurtos. I vosaltres, com us va agafar? Bueno, jo estava a la universitat a punt de fer un examen i doncs no sabíem què passaria perquè el campus Catalunya, que és el que està aquí a prop, s'havia evacuat i també com ja havia passat alguna cosa a les químiques, no sabíem ben bé si l'apagón només era a Tarragona o ja després era a nivell nacional. Però... La desinformació, perquè com que no funcionava l'internet, no hi havia electricitat, doncs la gent tampoc podia informar-se. Pensàvem que era algo relacionat amb les petroquímiques, però és això. Després ens van deixar que marxéssim, no van fer l'examen i al dia següent també tenia un examen que, bueno, tinc una foto, jo estudiant la nit amb una vela perquè no tenia res més, que em feia mal el cap, els ulls i tot. I amb apunts físics, perquè avui també avui en dia s'estudia amb tablets i amb... Jo no sé, jo sóc de l'antigua usanza, tot físic. Meva amiga, la Maruixa, es va quedar encerrada a dins el clarel, no podia sortir. Clar, les portes automàtiques no podien sortir, vull dir, estem condemnats a
tot que sigui elèctric i no ens n'adonem. I la gent que va estar 5 hores en un ascensor? Madre. O el Dragon Khan? Allò amb la Solana? Mare meva. Sí, jo vaig sortir al carrer i només veia bombers, dic això, la gent que està als ascensors. Sí. Jo me'n vaig anar a la platja directament, perquè dic, el sol no s'ha d'enxufar, feia un dia superbonic, dic, posar a la platja que me'n vaig a aprofitar. Veus a problemes, soluciones, tu. Sí. En el meu cas també va ser fantàstic. Vull dir, per sort tenia la feina tot el dia feta, no tenia gaire més cosa a fer. L'únic que em vaig preocupar és amb la meva mare. També tenim la sort de que la meva àvia viu al mateix bloc d'edificis. El problema més gran que vaig tenir va ser haver de pujar 7 pisos escales, assegurar-me que a la meva àvia no li faltés de res. Li vaig trobar una ràdio d'aquestes a piles, li van posar perquè no estigués sola, perquè ella si no sense la tele se muere, doncs la ràdio perquè escoltes alguna cosa, i poca cosa més, tu, a gaudir de la tarda en silenci, amb calma i tranquil·litat, un bon llibre, i ja està. Mai, aquest tipus de situacions es demostren la vulnerabilitat, la dependència que tenim, no?, a la tecnologia, al món digital, i que quan ens quedem sense ens quedem com a perduts. I l'angoixa que això genera molta gent. Sí, a mi em va donar per fer un post, com a molta gent, no?, que ens posem a filosofar el dia següent d'aquesta dependència, no?, de l'electricitat o del món artificial. No? I ara jo crec que ja als supermercats vaig llegir que la gent ja anava a comprar un altre cop paper higiènic. La gent va arrasar una altra vegada als supermercats. Amb d'altres coses encara amb l'aigua, això, però lo del paper higiènic és algo que no entenc. Tu estaves a les fosques però amb el cul net, carinyo. Jo estava a la dutxa en aquell moment, però escolta, jo és que a la muntanya no he necessitat paper en 3 dies, o sigui, al final és el que dèiem, no? Que vulnerables som perquè realment estem enganxats, estem enxufats, ens volen tenir enxufats, no? I bueno, aquestes situacions te fan veure això, no? Realment, que depenent estem d'una tecnologia. Exacte. Que avui dia, sense aquesta tecnologia, bueno, jo soc de llibres, com ella deia, de l'antigua usança, jo tinc llibres, no tinc Kindle. Un kit de supervivència. Això vostè què posaria en el seu kit? Què no li podria faltar? El Satisfyer, segur. Si ja et torna a veure una vegada, ja sé que el Satisfyer no me'l poso perquè... Carregat. No, clar, un carregador pel Satisfyer, això posaria. Però és que són de USB, clar, has de buscar un dels antics, de piles, t'ho estic dient. Jo no ho sabia això. Com les ràdios antigues, sí. Home, en el meu kit de supervivència, la laca, carinyo. Jo sense laca no podria viure, tu. Això no s'aguanta... Com Laura Roger, l'altre dia que el vam veure al sofà. Clar, és que vull dir, una miqueta de laca i el pintallavis. Això sempre. Això que no falti. Molt bé. Vosaltres què no podria faltar en el vostre kit? Jo, per exemple, els tacons. O si no, les castanyoles, que estic tot el dia. Molt bé, veus, com això no és elèctric, doncs... Clar, per ballar, ni que sigui ballar. Doncs mira, jo seguint a la Mai, fent una petita també reflexió estoica, hem convertit plaers en necessitats. Llavors, no necessito res més que la companyia de la meva família, els meus amics, i la veritat és que si caben a la caixa, perfecte, i si no, no vull res. Anem a posar-nos una mica més picants, anem amb les cartes golfes. Heu d'agafar 4 cartes cadascun. Jo no ho conec, soc novata avui. 2 us les quedareu vosaltres i les 2 les podreu descartar, però li haureu de passar l'altra. Té experiència repartint cartes, nota que és universitària. Va, les podeu llegir i les 2 que més us agradin us les quedeu i les altres 2 li haureu de passar l'altra. El marrón a l'altre. No juguem. Jo una te la dono perquè no sé què és. ¿Te gusta de tu cuerpo? A mi, todo. Al completo, cariño. Espera, perquè n'hi ha més. Aquí també, oi? ¿Qué partes de tu cuerpo has aprendido a querer más recientemente? Ok. Bueno, doncs una part que potser m'agrada menys és la meva zona abdominal. Doncs pel que et dic, abans estava obès, doncs ara hi ha zones de greix una mica més resistent. He aprendido a querer estas, les altres, que ja m'encanten. Molt bé. Molt bé. Anem amb una de la Nerea. Diu, ¿a quién le cuentas tus secretos sexuales que no sea tu pareja? A mi amiga Nadia. A la Nadia la tienes frita. Nadia, tu, que ens a la està Nadia la escoltant. tienes frita, ella. Sí, la veritat és que la tinc frita, pobre. O sigui, realment ha sigut com una més en la relació que he tingut. Sí, quan us la llegeixi dieu si l'havíeu escollit o l'heu tingut. La primera me l'he quedat jo per mi, que era meva. Anem amb una altra del Ricard. Aquesta, no sé, igual és que no t'ha agradat. ¿Te gusta llevar la voz cantante en la cama o preferirías que te sometieran? Aquesta també me l'he quedat jo. Ah, sí? Sí. Abogo per un 50-50. Vull dir, hi ha temps per a tot.
Si he d'escollir, prefereixo portar la veu cantant, però escolta'm, que si algun dia vol canvi de rol, obert. Apertura, això és el millor del món. Molt bé. Nerea, cariño, ¿alguna vez has puesto los cuernos o te los han puesto? Y si es la respuesta sí, ¿qué circunstancias te llevaron a ello? Yo no. Però tu, a tu sí. És que no ho sé. És que hi ha moltes versions. Llavors, no ho sé, jo crec que sí, realment crec que sí, i no una vegada, moltes vegades. I vaig anar a una bruja i em va dir que sí. Ui. Sí. Però no tens la certesa, realment, no? La certesa només la sap Dios. Bueno, I la persona. També. Us ho he dit. La persona que los puso. Sí. No, bueno, i la que vas amb ella. Sí. Això obsessiona molt, també passa molt mai, això de les banyes. Infidelitat. Cada vegada hi ha la gent menys respecte. 100 por 1000. Ara que hi ha tantes xarxes socials que la gent pot conèixer gent amb aplicacions. Jo crec que s'hauria de definir què és posar banyes per tu i què és posar banyes per mi. Per cada persona és diferent. Hi ha algú que només el fet de que li entri algú per l'Instagram i està flirtejant allà, no? I inclús ell se pot sentir malament o l'està amagant, o sigui que sí que veu algú dolent al darrere, no?, d'allò. I potser per la parella, depèn dels codis que tinguin, pues, tu inclús poden fer-se un petó i això no, perquè no, però no l'hem fet. No l'hem fet, però bueno, on consideres tu que comencen les banyes? O... Sí, però això és com el homicidio en grado de tentativa. No l'has matat perquè has tingut mala punteria, cabron. Però... Si diguéssiu a la Isla de les Tentaciones, quins són els vostres límits? Que farien sonar l'alarma? Que hi ha els besitos per al coll o coses així, que parli, que dialogui, però a mi el que més m'afectaria és que hi hagi una connexió. Més que un petó o alguna cosa així, una connexió. És el que més em faria mal. Tu, Ricard? Doncs jo la falta de la intimitat. O sigui, jo considero que hi ha coses que visc amb la meva parella, que queden amb la meva parella, i el fet de que les expliqui o que d'alguna manera, tot i que siguin bones, no m'importa, són coses que jo he viscut amb aquesta persona, considero que no han de sortir del nostre grau d'intimitat. Per mi això sí, seria molt més important que qualsevol altre. Vols dir quan ja no estigueu junts o encara que estigueu junts? Estan junts, que expliqui les nostres intimitats. Ni a la seva amiga? Bueno, a veure, curiositats, òbviament fiquem també raciocini aquí, no? Però de dir, mira, jo t'explico una situació, una circumstància personal meva molt important, que tu l'expliquis, per mi és més greu inclús que qualsevol acte sexual. Traicionar la confiança, ¿no? Exacte. ¿Alguna vez te has unido al club de las alturas? ¿Qué es el club de Perdona, las alturas? ¿qué es això? Aquesta és el que has descartat tu perquè no sabies. El club de las alturas. Si lo has hecho, ¿fue con un desconocido o con alguien que conocías? ¿Qué es el club de las alturas? ¿Follar en un octavo? És que no ho entenc. Jo tampoc. Aquesta la descartem. A l'àtic. Diu, haz una lista de las 3 primeras personas con las que te gustaría tener algo y por qué con Zafiro. Bueno, qué difícil. Bueno, primerament... 3 primeres persones con les que te gusta tenir... Aprofita ara, nena, que estàs soltera. Està soltera. Aquest del gym, el compañero del fitness. No. En Pablo Alborán. Ai, no, posa't a la cua, nena. Sí, home. Està difícil, És que... Em penso que ho té complicat. Està una mica complicat, per l'orientació sexual, però bueno. Després, Jesús Castro, o sigui... És un actor espanyol. El del Niño. El del Niño. Ok. Que guapo que és, Sí, és és veritat. que és mi... Té uns ulls molt semblants al senyor Requesens, El senyor Requesens té uns ulls molt semblants al El meu Niño. prototip és contra más guiri, más blanco y más ojos claros, más me gusta. I després, jo què sé, Alexandre Topuria m'agrada molt. Soc molt gran. Es el hermano... Yo no. Es el hermano de Ilia Topuria. Pues vale, me queda bueno, si es el hermano ya lo Vale. ¿Qui és? Es un boxeador. Ai. El Ilia Topuria. Vale, si és el germà, ja ho tenim claríssim. MMA. Sí. Ells sí que saben. Ells sí que saben què són. Boxejador, que fa boxa. MMA fa. Sí, va sortir per les notícies i tot. La UFC, saps el que és?
Jo, carinyo, per sintonitzar la tele, no? Vull dir... No. I això que vostè avui ha portat tèrminos... Bueno, perquè jo vinc a estudiar, però ja no és que estan parlant d'actors i de gent molt joveneta i nosaltres potser som d'una altra generació. Jo no sé, les generacions aquelles són la X, crec. O sigui, jo és que estic ja... Direm canes i no serà per els deien Robert Redford, no? Leonardo DiCaprio... Home, Robert Redford m'agradava, però era més... però més del Brad Pitt i això. Ara vaig jo, amb el Ricard. ¿Alguna vez has probado el sexo por teléfono o videochat con una pareja o un desconocido? Venga, va. No, la veritat és que no, No? No, per aquestes coses soc molt reservat. Inclús ara que es poden enviar aquestes fotos de només es veu una vegada i no pots fer ni captura ni res. Fotopolla. No, fotobomba, són bombes. Bé, sí, però el que sol enviar això. Aquest concepte el vaig aprendre l'altre dia de tu. Ah, sí? Sí, amb un... El reportatge de Santa Tecla, no? Sí. I jo dic, ostres, quin terme... Que tothom s'envia. Sí, quin terme més... Doncs això, jo, com la Nerea amb els estudis, sóc a la vieja usanza, en persona. Diu també amb una parella, amb una parella teva. Sí, ja la veuré després. Em puc esperar, no? Me'n puc esperar que torni. De vegades estàs en una ciutat que has anat tu sol per alguna de feina i ella està allà una setmana sense veure-la. No em crea la necessitat. No és algo que... La videotrucada. Que no t'hem de convèncer, que si no l'has fet, no l'has fet. No m'excita. I es reserva quan torni. Exacte. Todo el amor para ella. Toda la carne en el asador, claro. ¿Has estado con alguien al que le haya ocurrido un squirt? Sí. Vale. Però això explica per la gent que el squirt que és un Pokémon, no? L'esquirt és un Pokémon. Què és? Explica-ho, carinyo. Explica-ho tu, que ho saps. Home, no, que ets la sexòloga tu. Home, jo si vols que ho expliqui, ho explicaré de la meva manera, I com va anar l'experiència? Perquè jo me'n recordo quan estudiava el màster en sexologia, a nosaltres, a l'hora de ser formadors, no?, amb el tema de l'educació sexual, era un tema que encara no estava. Ara amb el porno sí que és veritat que l'esquirt s'ha posat com molt de moda. I jo tinc inclús pacients que m'han demanat de com provoquen un squirt amb la seva parella, no? Perquè la finalitat és fer-la sentir més i no saben que si no el tens pots sentir igualment, no? Sí. I abans era com més... a les noies se'ls havia de dir que si els hi passava allò durant la penetració, durant l'acte sexual, que no s'avergonyissin. O sigui, era com algo motiu quasi de vergonya, no?, quan jo estudiava el 2007. I ara és quasi com un orgull o com algo que... Medallita. Sí, que quasi que si ets una noia i no et passa allò, ostres, l'altre te l'ha d'anar a buscar, no?, el que tu, com si fos algo, una finalitat. L'orgasme i l'esquirt no van de la mà, no? No. A més és que no els hi passa a totes les dones. Sí. I al final és el que comentàvem abans, hem parlat una mica fora de càmeres, quan m'has dit que eres sexòloga. El sexe és un tema en la societat de dia d'avui que està hipersexualitzada del que se'n parla moltíssim però no se'n sap res. Llavors jo crec que és hora de posar una miqueta més de consciència, de parlar quan en sàpigues. O almenys conèixer i experimentar la teva vida sexual en plenitud, amb llibertat i sense jutjar l'altra persona que tens al davant, i és realment llavors quan aprens a gaudir-la de veritat. I no genitalitzar tant o no focalitzar tot amb els genitals. Doncs qui s'ha volgut posar al dia en terminologia actual és Tafiro, no? Amb tot això de les xarxes, les aplicacions, els temps digitals i com lliguen avui els joves. Clar. Perquè com que des que jo em vaig descarregar l'Instagram i el Tinder i totes aquestes coses modernes, clar, a mi m'arriben coses, fotos, bueno, és una fantasia, però clar, hi ha tot un ventall de termes modernos que jo no controlava. I a veure fins a quin punt vosaltres, que sou gent jove, i tu també participes, carinyo? Algunes sí. A veure si sabríeu, més o menys en les vostres paraules, explicar-me què són alguns termes que jo us diré. Sí? Te dejo a ti ahora, Vinga, Nerea, comencem amb tu. A veure, què diries tu que és un heterocurioso? Pues es una persona que va de hetero, però o té probabilitats de algo amb un noi del seu... Bueno, un noi. Algú del mateix sexe, o ja l'ha fet, o... etcétera. Pues bingo, ho ha encertat, la definició és hombre o mujer
que encuentra cierta ambigüedad sexual en algunas ocasiones, pero que lleva una vida 100% hetero. O sea, de cara a la galería es muy macho, pero el porno lo consume. O cuando se encuentra con una travesti en una discoteca le dice cosas... La noche le confunde. La noche le confunde. Mai, tu estaries d'acord amb aquest terme o realment és una mica... Jo crec que... tapadera? No ho sé, O és que és la moda? Ara, tal com l'has formulat, o com la descripció, o la definició, jo penso que potser sí que hi ha algú que està... O sigui, que pot ser curiós, no té per què ser bisexual, i sí que té molt clara la seva heterosexualitat, però sí que vol provar, està molt obert. Sí, de fet he conegut persones que ho saben del 100% del ser. Jo sóc heterosexual, no em besaria amb un altre xiquet, amb un altre noi, però com que té una apertura a nivell sexual, amb un encontre sexual molt ample, molt gran, i té aquesta visió de la sexualitat tan ampla, no li prohibeix de poder gaudir i no mira el sexe de l'altre, si és un noi, si és una noia, o si n'hi ha pràctiques que vinguin d'un noi, que siguin més de rebre o de donar, però hi ha persones que estan molt segures, tot i així, de la seva orientació sexual, i no vol dir que perquè hi hagi més gent allà que sigui del mateix sexe o d'un altre, que jo ara me torni gay, saps què vull dir? O sigui que jo crec que aquí hi ha línies que són difícils d'establir. Al final jo sempre penso que el millor és no posar etiquetes. És que nosaltres no li diem a l'altre el que és ni etiquetem, exacte, sinó que tu li preguntes a l'altre i si l'altre es defineix jo sóc hetero, qui sóc jo per criticar i dir sí, però l'altre dia bueno, igual era curiositat o era una o aquesta apertura de la que parlava, no? Si de sobte a mi em ve de gust una mariscada, ¿por qué no? Topa dentro. Sí, ¿no? Claro que sí, és que sempre encaixonem les coses i amb l'orientació sexual igual, doncs bueno, no ho sé. Jo seria la... Què més tenim? Una altra pregunteta, aquesta pel Ricard. Què és una MILF? M-I-L-F, és una sigla. Bueno, vale, aquí encara tocamos balón. Mama, I like to fuck. Home, idiomes. I amb idiomes. Mr. Tarragona. Idiomes, querida. Sí, senyor. I traduït al català és la mare, una senyora d'una certa edat, amb la que enfollaria, diguem, la traducció literal. A més, amb l'apèndice de que a mi em solen agradar noies més grans, així. Madurites, no? Sí. La mare del meu amic, no? La mare del meu amic. Potser no tant. Molt bé. A veure, carinyo, Nerea, una altra per tu. A veure què és, o què creus que tu és, per tu, el orbiting. Orbiting. ING. Un gerundi en anglès. Orbiting. Orbiting, no? Deu ser. Orbiting. Podria ser. Orbiting. No ho he escoltat mai. Orbiting deu venir de orbitar, no? Sí. Pues una putivuelta, no? Que això ho vaig aprendre ahir. Doncs més o menys, no está bastant lluny, Diu, consiste en dar likes a las publicaciones de alguien y reaccionar a sus fotos o a sus stories, pero no contestar a sus mensajes ni responder a sus llamadas. O sea, una putivuelta, pero a través del teléfono, ¿sí? Ver a ver qué hay por allí, pero bueno, yo luego me hago la estrecha, o me hago, conmigo no va esto. Molt bé, sí. Carinyo, aquesta va per tu. Apa. Bird boxing. Bird, pajarito, boxing. En la caja. A veure què s'ha t'acut que pot ser. Hòstia. Què ets això? Obrir la bragueta o similar. No sé. Jo ja pel context sexual, però si no... Digo, una situación de enamoramiento extremo al comienzo de una relación cuando somos incapaces de reconocer los defectos de la otra persona y creemos que todo en ella es perfecto. Bueno, això és l'enamorament. Estar enxotxado. Això és... Estar en una nube, Lo ¿no? que viene siendo, básicamente, sí. Bueno, a la fase d'enamorament, ¿no? Que estem secs. I Nerea, carinyo, els seximojis, si a tu t'envien una berenjena, ¿eso qué es para ti? Si te l'envien per WhatsApp, si te l'envien per correu ordinari, has de dir un problema. A recursos humans, directe. A veure, si m'ho envia la meva àvia, doncs que vagi a comprar albergínies. Però, pues, un buen pollón. Una bona albergínia. Sí, senyora. I si t'enviessin, Ricard, un préssec, un melocotón? Home...
M'has vist fer twerking? Molt bé, sí senyor, sí senyor. Un altre, tenim temps per un altre? Sí, vinga. Sí? Vinga, diu curving. A veure qui dels dos m'ho sap explicar. Curving. Què vol dir curving? Te la deixo per tu, Nerea, perquè soc amable. Pues... curving. Digo, podríamos definirlo como marear la perdiz. Okay. Es decir, en lugar de cortar una conversación digital cuando no interesa, el curving transmite desinterés. Por ejemplo, respondiendo tarde a los mensajes, reduciendo la extensión de las respuestas, poniendo excusas para no verse en persona. Yo soy curving, entonces. És com donar excuses o com anar... Sí, como que pereza. Sí, que pereza. Sense arribar a dir, ai, mira, carinyo, que no m'interessa. Clar, això genera angoixa, ho dèiem en l'anterior programa com el ghosting, no? El no donar una resposta a algú genera... Bueno, jo no el desconeixia, però el curving ve a ser més o menys com el ghosting, el que desapareix sense dir res, sense donar explicacions, que al final pot generar una ansietat amunt de dir què he fet malament, no? Que l'altre marxi sense dir res, no? I no tenia aquesta responsabilitat afectiva, com a mínim. I el curving, nou terme per mi, però bueno, és fer moltes curves per dir alguna cosa que ho pots dir, si ho dius des del respecte. Però bueno, jo crec que per l'altre deu ser com un joc, no? Al final la comunicació és essencial, no? I deixar les coses clares, siguin com siguin, no? Millor bueno, jo em referia, tipo, per exemple, a partir de Miss Espanya, doncs, que he conegut a molta gent i coses d'aquestes, i lo típic que et comencen a tirar la canya, o sigui, jo parlo amb respecte, contesto amb respecte, i et comencen a tirar la canya, doncs, curving. Hashtag curving. Sí, és veritat. Jo també... Sí, que respons per amabilitat, no? Però sí, al final... després ja veus que la intenció no era amable. Sí. Molt bé, doncs un altre dia que continuarem amb més termes, així anirem aprenent. Abans de marxar, tenim el nostre mercat d'intercanvi, que el tenim una mica escàs. Tenim aquí unes ulleres de convidats anteriors i una pulsera de l'amor, també tenim unes arracades. Què ens heu portat vosaltres? Estupendo. Doncs endavant, Nerea, la teva... Tu primer? Bueno, doncs són unes ulleres que vaig guanyar quan vaig anar al certamen i estaven... no sé, prendre un cafè o... Era per la tarda. I estaven els animadors, doncs, fent uns jocs. I vaig guanyar i, doncs, em van donar aquestes ulleres amb la marca d'on vam anar. I dic, bueno, ja que és una cosa així del certamen, doncs, la porto. Molt bé. I tu? Doncs jo porto una cosa superimportant que no acabareu d'entendre fins que no l'expliqui. Com us he dit abans, la meva mare, la meva família, té una fruiteria i per mi aquesta bossa representa, no, doncs, tota la disciplina, tots els valors que m'han inculcat. Doncs això, precisament, disciplina, voluntat, amor de família. I la veritat que per mi és molt essencial en la meva vida. A dia d'avui aquells metres quadrats de fruiteria, de fet porto un albocat i tot tatuat. Així que em fa molta il·lusió portar-ho. Pensava que era un delantal i que s'anava a ficar. Que despatxo fruita des d'on vulguis, online també. Ja ens ha fet twerking. I per què ho intercanvieu, a veure? Doncs jo, com que això, si no m'equivoco, és una pulsera per a buscar l'amor. I jo ja el tinc, que em quedaré unes ulleres de sol. Vale. Que nunca venen malament. No, molt bé. Ara que ve el bon temps. Espero no fer-les grans, que el cap no vegis tu. Mira, molt bé. Fantàstic. Aquestes ulleres d'un dels convidats anterior, que per cert, per a la gent que vulgui saber si va complir amb el seu repte o no, no el va complir. No el va complir? De fet, no va compartir ni res del programa. Oh! Tu, Nerea, què et portes? Bueno, com ho ha deixat el Ricard, doncs la pulsera, no? Perquè intercanviar unes ulleres per unes altres, doncs està mal vist. Llavors, la pulsera. Però cal recalcar que no busco amor. Però si cae, cae. Si cae, però... És que l'amor no es busca, fill. No. Pero un buen trozo de amor de vez en cuando siempre va bien, también te lo digo. Hashtag necesario. Fins aquí el programa d'avui. Què tal us ho heu passat? Us ho heu passat bé? La veritat és que molt. Sí, tu mai? Molt bé, torno... Tornaràs? Sí, si me convideu jo torno.
Doncs gràcies a Miss i Mister Tarragona, la Nerea Ventura i el Ricard Lorenzo per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé el certamen, estarem molt atents. I també continueu els vostres camins. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Mai, moltes gràcies també, Zafiro d'Or. Sempre oberta. I a vosaltres, els de casa, gràcies també una vegada més per la vostra atenció, pel vostre seguiment aquí a les golfes, en aquesta taula golfa 40, i també al Raül Escarvajal al control tècnic. Nosaltres ens acomiadem fins la propera, que tingueu molt bon cap de setmana, sigueu molt golfos i molt golfos.